Amy, acabo de sortir de bàsquet. Què fas? Hola Dani, estic estudiant, però no em concentro. Per què? T'he d'explicar una cosa. Què passa? No estàs bé? Bueno, he tingut un problema amb la Maria. Però si sempre heu estat bones amigues. Sí, i tant, però vam discutir al menjador i tot plegat per una bestiesa. I les altres amigues? S'han posat en contra meu, m'han deixat ben sola. Et puc ajudar? Crec que hauries de parlar-hi. És que no volen ni veure'm. Ja sé què pots fer. Què? Coneixes el servei de mediació a l'institut? Què és això? Són alumnes de quart preparats per ajudar a solucionar problemes. No vull explicar-ho a ningú. Explica-ho, t'ajudarà. És totalment confidencial. Ells no ho faran córrer, tranqui. Buf, és que ells no hi podran fer res. Us ajudaran a tu i a les teves amigues a solucionar-ho. Tingues confiança, dona. Bueno, si tu ho dius... Sí, vinga. Val. I got no money in my hand, or my coat, or my pocket. Won't get to space cause I haven't got a rocket. But I've air in my lungs, eyes in my sockets, and a heart that beats like a tap that leaks in the night when you haven't got a plumber. Jack in a box without a key to lock it. Well, this police in, but I'm not gonna rock it. No sé, voldria que m'ajudéssiu i la que... Jo crec que la que va començar tot això va ser una noia que es diu Maria, vale? I que sí, o sigui, per reunir-me amb ella i no sé, parlar las cosas. Pues no somos yo porque no nos cae bien, o sea, es tonta. ¿Pero por qué? Porque antes ella... All the things that stop you dreaming. Gràcies, Dani, el servei de mediació m'ha ajudat molt. Ho veus? Me n'alegro. Bé, fins després. Ara he d'estudiar, demà tinc examen. Buah, quin pal. Bueno, però ara ja estic contenta, veig les coses d'una altra manera. Till
Dile a Amy que la estoy buscando. Sé que me está grabando, pero me da igual. Dani, no te rías. Es que se ha reído. Yo así no puedo. Pues que hasta ahora... Es que mira a María. Som a l'equip de mediació i l'Emi... Jo